nedant, a la playa passejant, l'estiu com ell m'ho canta i a mi no me cansa. Les estrelles. Les estrelles només surten quan és de nit i tenen un secret ben adormit. El sol és l'estrella més gran, l'estrella més propera que ens alegra la primavera. Les cireres, pincades del mar, on canten els mariners i navegants. Tots els seus ocells senten els cants i sense pensar-ho es llancen al mar. El fantasma fa molta por i tu que dones to. El fantasma s'agrada perquè fa molta calor. La primavera. Por la primavera tot s'alegra. Les flors surten, el riu s'apuja i les abelles també amb un de caramel. El dimoni banyut. Dimoni banyut, la cova has perdut, dins un forat has caigut. El fantasma. A la nit el fantasma es desperta. Ves alertes i deixa la porta oberta. Encadenar-se la boca oberta. Si vas per terra. Les llavors l'estiu, la natura. Les llavors creixen i les flors neixen. Els ocells canten i a mi m'encanten. Els conills són divertits, voten feliços i esferits, i cada dia quan matí juguen i corren al jardí. El sol brilla molt, el sol és molt guapo. A la primavera fa molt de sol i ha sortit un caragol. L'onflor és molt bonica i està en un jardí. Alerta que no es trepitgis, no surtis del camí. Els llops són salvatges, són ferotges i els seus sudors són molt forts, fan molt de por. La lluna toca la una. Feia una nit que no sortia la lluna. Què li havia passat a la pobra lluna? Passava els temps i no sortia la lluna. Passava els temps i tocava la una.
La nit i el sol. La nit com un sol dormit. Quan el sol es desperta, la lluna es va dormir. Los flors son monicos, crecen de mico en mico. La pluja los alimenten envoltades de l'any de Sant Martí, perquè després de ploure en el mes d'abril surt cada matí. L'home estava tranquil·la, com un somni, pareixia un mirall si la miraves des de dalt. La neu és blanca, com de la cebolla de llana, i com una fulla blanca, presa, cocots esperants. La nit, la lluna brilla, les estrelles tot s'il·luminen. La lluna i la pluma vestida de d'or. Los cireros son los tan patitos como un botón, tan hermosos son de color, tan hermosos como la calor. L'hivern és blanc com la neu, ple de gel i resplendor. L'hivern és teu i meu, ve després de la tardor. Les gotes de pluja, blanca en la mà, fina com el fil, i tot com l'aigua banyat. Les gotes de la pluja cauen i juguen, la primavera ha arribat. El sol, redor del sol, renova el foc. El sol és pura, sencer i amor, no és amor de mirar com el carbó. La lluna pruna, que ets molt oportuna. Cada nit ets aquí i te'n vas cada matí. Els animals, el lleó, està la selva, el tigre, està la lluna, les papallones volen juntes, l'elefant està la sabana buscant i els porcs estan a casa. Sant Jordi és un cavaller, de tots els que han més valent, com tota la veritat, perquè la princesa ha de salvar. Una espada de drac la veurà, i una nota la princesa la regalarà. Les flors i el sol. Les flors són de molt de color, el sol és de color. L'home és color dels teus ulls. L'home és solada com és tu. El ganou de les oles no agrada i amb el seu sonar enviolatge. Bueno, moltes gràcies per escoltar aquest nit de segon. Si voleu, us hi tornem a fer un altre aplaudiment ben fort.